Gandia finalment ha obtingut 1,2 milions d'euros en les ajudes de les línies dels plans de conservació i accessibilitat de la Conselleria, els quals han anat a parar a 169 habitatges i 16 locals. I per la línia d'eficiència energètica hem obtès 33.000 euros, els quals han beneficiat a 12 habitatges i un local. Destacar que aquestes línies d'ajudes són línies que demanen propietaris privats. Per suposar, l'Ajuntament de Gandia, el Departament d'Habitatge, ha fet assessorament i acompanyament, però on també tenim com aliat el Col·legi d'Administradors de Finques i també el Col·legi d'Arquitectes de la Comunitat Valenciana. Aquesta alineació, com dic, del treball de molts professionals fa possible que vora aquestes 200 famílies hagin sigut beneficiades per aquestes ajudes. Es extraordinario la capacidad de convocatoria y de ejecución que se ha podido llevar a término en el municipio de Gandía, el municipio que para nosotros desde la Generalitat en muchos ámbitos, este es uno, pero no es el único, es ejemplar. El importe que se ha concedido de estas ayudas en Gandía supone del entorno del 5% del total de ayudas concedidas en toda la Comunidad Valenciana. Pero es que si lo comparamos con el número de habitantes que tiene el municipio de Gandía respecto al de la Comunidad Valenciana, estamos hablando de que se ha casi cuatriplicado. Y esto no es más que la prueba de una gestión municipal eficaz que se sabe adelantar a los acontecimientos.